si tenim en compte una miqueta la nostra realitat i el nostre món, realment ens en donem... O sigui, crec que és l'única manera d'anar bé tots, no? O sigui, que les coses comencin a ser sostenibles, que anem tard però que s'han de fer, no? Perquè vull dir, ja no som 4 o són 4 que diguin que hi ha un canvi climàtic o que t'expliquin coses, sinó que hi ha dades, no? O sigui, el nostre impacte és mesurable i, per tant, ostres, si podem minimitzar-lo i podem fer que aquest món, que jo sempre dic que és una passada, que tenim un planeta que és increïble, segueixi sent, no? Doncs crec que és responsabilitat de cada un fer-ho amb aquests valors o no, digue-li com vulguis, no? Però tinguent això en compte. I el tema social, doncs, al final som un animal social, vivim en societats i cadascú mirés pel seu propi bé, crec que no anem enlloc, no? O sigui, quan les fan les coses en comunitat, pel bé dels altres i tal, doncs crec que és molt gratificant per un mateix i després doncs que també, no sé, crec que és la nostra responsabilitat. I ja et dic, si algú s'anima és supergratificant. Vas a dormir molt content cada nit, sí, són molts problemes també, però una cosa compensa l'altra.